Viatjo a la ciutat dels 1000 temples. Surto de Tailàndia i travesso el pont de l'Amistat per entrar a Laos i arribar al moll de Hoa Chai. El meu objectiu, arribar a Luang Prabang baixant pel riu Mekong. Només sortir, el temps canvia radicalment i ens cau un bon temporal que sembla que la barca aguanta sense problema. Seguim a un ritme lent però constant i a poc deixem la pluja enrere. Aquest recorregut en barca és un dels més espectaculars del sud-est asiàtic. És un trajecte llarg, lent i amb poques comoditats, però compensen unes vistes espectaculars i un gran ambient viatger. El sol s'amaga i arribem a Pak Beng, just abans que es faci fosc. Aquí hi passarem la nit. L'endemà, el dia comença plujós, però les vistes del Mekong són magnífiques. Una boira fina fa que la imatge agafi una essència nostàlgica. I no vull perdre la barca, així que vaig cap al moll i de camí em creuo amb un gall equilibrista. I crec que no falta ningú, i reprenem el nostre camí riu avall. Anem passant pobles, barquetes i fins i tot un temple dins les roques. Estem a punt d'arribar al nostre destí, Luang Prabang, l'antiga capital del regne de Lang Chang. Aquesta ciutat és coneguda pels seus temples budistes. De fet, se la coneix com la ciutat dels 1000 temples i fins al 1975 va ser la capital del regne de Laos. Actualment és patrimoni de la humanitat i passejant-hi pots veure detalls de la seva història, des dels temples fins a vehicles de la Segona Guerra Mundial. Luang Prabang és una ciutat petita i tranquil·la que durant el dia va despertant a poc. Aquí, el turisme ha anat creixent, malgrat segueix sent un dels països menys coneguts i desenvolupats del sud-est asiàtic. Això, però, també li dona el seu encant, perquè no hi ha massificació i té molt per oferir. I quan arriba la nit, obre el mercat nocturn, un mercat ple de vida i el lloc ideal per sopar i tastar la gastronomia local. Quan acabem, torno cap a casa i creu per primer cop el pont de bambú, a canvi d'una petita donació. Diuen que passada l'època de pluges cal reconstruir-lo cada any i aquesta és la manera de finançar-lo. El Mekong és el riu més gran del sud-est asiàtic i al seu voltant hi trobem tota la vida de Luang Prabang. Avui, però, seguiré l'aigua per arribar fins a unes cascades. Agafem un tuk-tuk i arribem fins a les cascades de Guangxi. Comencem a caminar i els primers salts d'aigua ja impressionen, però no tenen punt de comparació amb el que trobem més endavant. La gran cascada de Guangxi, una de les millors cascades que he vist mai. I amb aquest bon dia aprofitem i ens hi suquem. De sortida veiem el punt negatiu al veure que tenen un os en captivitat. I a mitja tarda decidim tornar cap a Luang Prabang. Agafem un altre tuk-tuk i recollim ràpidament les maletes, perquè el tren ens espera. Arriba ben puntual i ple de gom a gom i posa la directa cap a la propera parada, Bang Bieng.